Mireu quina cova, és gegantíssima. Sí, quina barbaritat. És impressionant, És immensa, no? Mira aquell forat, Mercès, des d'on miràvem. Sí. Mira que si et caus d'allà no queda res de nosaltres. No, i tant. Mira l'àtom. Sant no pot faltar mai. Prudna, en búlgar, és una cova càrstica al centre-nord de Bulgària, situada al congost disc a prop del poble de Karlukovo al municipi de Lukubit, província de Luba. La cova és coneguda per dos forats semblants als ulls del sostre, coneguts com ulls de Déu. Prudna és l'atracció més coneguda del congost de Karlukovo, part del Parc Geològic Iskapanaga, de les regions càrstiques més grans de Bulgària i un lloc popular per a l'espeleologia. Formada durant el Quaternari, Prudna té 262 metres de llarg, la qual cosa la converteix en el pas de coves més llarg de Bulgària. La cova té dues entrades que es troben una enfront de l'altra, conegudes respectivament com l'entrada petita i l'entrada gran. La primera fa 35 metres d'alçada i la segona arriba als 45 metres d'alçada. La cova deu el seu nom, que literalment significa cova de la via o cova del pas, a aquesta característica. La mida de la gran entrada de Prudna la fa apta per al salt de Puantingi i es troba entre els llocs populars a Bulgària per a aquesta activitat. Hi ha restes d'habitacions prehistòriques a la cova de Prudna, que testifiquen que els humans van viure a la cova durant el Neolític i el Calcolític. Prudna crida l'atenció pels dos forats de la mateixa mida al sostre de la seva cambra central. Els forats, formats per l'erosió, entra la llum a la cova. La formació es coneix popularment com els ulls de Déu. La cova es troba a 2 quilòmetres de Karlukovo, a prop de la carretera Karlukovo-Lukubit. També s'hi pot accedir des de Rumiancevo on hi ha un aparcament a prop de l'entrada petita.